Aquests dies, milers de famílies s'informen i visiten les escoles i instituts de la ciutat per decidir a quin centre educatiu matricularan els seus fills l'any que ve. Aquesta situació afecta sobretot els infants que començaran P3 i els que inicien l'educació secundària. RubiTV.cat ha seguit enguany la jornada de portes obertes de l'Escola Montserrat, un dels centres educatius més emblemàtics de la ciutat, que compta amb una trajectòria de més de 90 anys i que ofereix formació des de P3 fins a quart d'ESO. La principal preocupació de molts pares és saber si el seu fill entrarà finalment al centre triat. L'actual divisió de la ciutat en dues zones escolars fa que un percentatge molt alt dels alumnes puguin matricular-se a l'escola o institut desitjat. I molt % de totes les sol·licituds que es fan a Rubí entren a l'escola de primera opció. Sí que n'hi ha uns pocs que queden en segones opcions, però en principi, i en el nostre cas, doncs, jo sempre ho dic, no cal que patiu gaire, perquè en els últims anys ha entrat tothom que ho ha demanat sense cap problema. Durant la jornada de portes obertes, les famílies poden veure els centres per dins i visitar les aules i la resta d'instal·lacions. A més, poden parlar directament amb els mestres i conèixer el projecte educatiu del centre. Això ho plantegem com una jornada molt festiva. Està tot obert, està tot el professorat identificat amb unes insígnies que porten penjades, de manera que la visita és lliure, poden passejar la gent per tot arreu, tots els espais estan oberts, estan degudament indicats, què són, què es fa, hi ha mostres a cada lloc una mica d'allò que es desenvolupa a les aules per edats, que fan les criatures, els diferents llocs, i pretenem que tothom amb molta familiaritat pugui arribar a tot arreu. Sovint molts pares i mares rubinencs trien l'escola dels seus fills a partir de la seva experiència personal. És per això que en moltes ocasions els pares trien portar els seus fills al mateix centre on ells van anar de petits. Nosaltres tenim molts exalumnes, inclús n'hi ha alguna tercera generació. Som una escola de molts anys, són 94 anys que estem fent educació aquí a Rubí, i ja són terceres i quartes generacions, i hi ha molt d'interès amb els exalumnes. Són els que pateixen més pel tema de zones, perquè n'hi ha alguns que sí que són de la nostra zona, però els que no són de la nostra zona, per sort tenen un plus de punts pel fet de ser exalumnes, però si en tenim molts a tots els nivells, estrany és el nivell que no tinguem algun fill d'exalumne. Les jornades de portes obertes continuaran durant els propers dies i es faran a tots els centres educatius de la ciutat.